Com sol·licitar l'IDCAT certificat. L'IDCAT certificat et permet accedir i signar tràmits amb l'ordinador i garanteix la teva identitat a internet. Pots demanar-lo si ets major d'edat i tens DNI, NIE o passaport vigent. T'hauràs de personar a una entitat de registre per validar la teva identitat per finalitzar el procés. Per sol·licitar-lo, accedeix a la pàgina web idcat.cat. Selecciona Sol·licitud del certificat i prem Continuar. Emplena el formulari. Recorda que les dades del certificat han de ser iguals que les del teu document identificatiu reconegut. Prem Continuar. Emplena la paraula de pas i prem Sol·licitar certificat. Ja has fet la sol·licitud de l'IDCAT certificat. Recorda que has d'anar a una entitat de registre IDCAT per validar la teva identitat i finalitzar el procés. Consulta el llistat d'oficines a la pàgina principal del web idcat.cat. Porta el document d'identitat original que has fet servir en la sol·licitud.